Aquesta és la primera trobada amb participant per presentar aquest nou cicle a Girona, a Granollers, a Manresa i a Tarragona, elaborar conjuntament el pla de gestió i el programa de mesura per fer front als reptes del futur de l'aigua en el nostre entorn i sobretot en un context nou, que és el de l'emergència climàtica. L'avantatge de la plataforma aquesta és que, per primera vegada, qualsevol informació o aportació, proposta, debat, discussió que ens arribi, sigui per la via que sigui, després estaran tractats de manera homogènia que ens permetin extreure conclusions, anàlisi de resultats. Ara hem d'encarar el futur, un futur, penso que, esperançador.